Venga por el barrio. Acció simbòlica al barri de Sant Roc a Badalona. El canvi de consistori ha donat esperances a alguns veïns que pensen que amb l'actual ajuntament el barri sortirà de la situació de deixadesa en què diuen se'ls ha tingut durant molts anys. Han volgut demostrar que són els primers amb ganes de treballar per un barri millor i amb la complicitat del nou equip de govern, escombra en mà, s'han posat a fer neteja. Para ir concienciando, para ir sensibilizando a la vecindad y que es un barrio nuestro en el cual vivimos y queremos vivir de la mejor forma posible. Que falta de enseñanza y falta de educación que padres no dan a sus hijos. Y hasta padres también tiran cosas en la calle, que sucian a la calle. No hay falta tanto limpieza, falta enseñárselo a esta gente que cómo tiene que vivir a su barrio. Sensibilizar a los otros vecinos y vecinas de que este barrio es suyo, estas calles son suyas, por lo cual hay que mantenerlo limpio. Costava no veure una relació entre aquesta acció i els eslògans relatius a la neteja que feia servir en campanya l'anterior alcalde, Xavier García Albiol. Aquí no hem de netejar ni a gitanos romanesos, ni a gitanos, ni a paios, ni a negres, ni a blancs. Aquí s'ha de netejar persona. El que sigui una mala persona se l'ha de posar en el seu lloc i el que sigui bona persona, però és que aquest individu els posa tots al mateix cantó. A partir del setembre volen continuar amb noves accions perquè Sant Roc sigui el barri del qual puguin sentir-se orgullosos.